Director General d'Indústria, Julio Delgado, diputada d'Hisenda, Laura Sáez, president de la Confederació Empresarial de la Comunitat Valenciana, Vicente Lafuente, secretari general de Comissions Obreres del País Valencià, Ana García, resta d'autoritats, representants empresarials, sindicals, companys i companyes de corporació, senyors i senyores empresaris i famílies, bona nit. Permeteu iniciar esta intervenció dirigint la mirada cap als guardonats i guardonades que avui reben merescudament aquest reconeixement. Sou l'orgull de la ciutat perquè encarneu el millor del seu caràcter, l'esforç silenciós, la perseverança davant l'adversitat i la capacitat inesgotable de reinventar-vos. Avui celebrem que representeu l'herència viva del nostre passat i alhora la confiança ferma en el nostre futur. Enhorabona a Reciclatges y Transformaciones SL, empresa familiar, fundada en el 75, 50 anys de camí, transformació responsable de residus. La nostra felicitació també s'estén a Etiquetes Costa, símbol de l'enginy i la determinació del salsireny, que des de 1968 està en la consolidació d'una idea molt pionera. Felicita igualment a Sous Cabells, exemple de com els somnis personals poden arrelar i esdevindre una xarxa empresarial sòlida i en expansió. I el guardó institucional d'enguany té un significat especial. Si l'empresa simbolitza el progrés, els bombers encarnen la protecció de la vida i del patrimoni col·lectiu. El Parc d'Alzira del Consorci Provincial de Bombers de València forma part indissoluble de la nostra memòria. La Pantanada de Tous del 82, la Riuada del 87, els incendis, els rescats, els temporals, sempre presents, sempre al servei d'Alzira i de la Ribera. Aquest reconeixement no sols distingeix intervencions concretes, sinó una vocació exemplar i continuada i anuncia a més un futur tan esperançador com necessari. Aquest nou parc al polígon del Pla, amb 15.000 metres quadrats i tecnologia puntera, infraestructura al servei de la seguretat i de la vida. En nom de tota la ciutat, gràcies als quatre pel vostre exemple i per demostrar que, quan el talent arrela a aquesta terra, dona fruits que perduren. Permeteu-me, a més, unes paraules sobre el moment que viu Alzira. La nostra ciutat està en moviment. Empreses consolidades inverteixen en la millora de les seues instal·lacions. El sector immobiliari i el de la construcció renoven la seva aposta per la nostra ciutat. L'atur ha descendit un 11% en un any i ha registrat un increment del 7,6% d'afiliacions a la Seguretat Social, sent el municipi valencià que més augmenta el seu percentatge. Totes aquestes xifres podrien resumir-se en dues idees clares. Confiança en el treball que fem i trellat en la gestió. Des del 2023 hem invertit quasi 1,5 milió d'euros en les nostres àrees industrials, amb el suport de l'IBACE, impulsant l'EHM de Materna i del Pla, i actuant en el polígon del Mercat d'Abastos. A aquesta quantitat hem d'afegir més de mig milió d'euros en actuacions previstes per la Dana, cosa que eleva la inversió global a quasi 2 milions d'euros. I a més, estem treballant amb determinació en el polígon de la carretera d'Albalat, com acaba de dir el nostre president, una reivindicació històrica del nostre teixit empresarial. Sense avançar detalls, puc dir-vos que comencem a entreveure la llum al final del túnel massa llarg. Parlem d'una necessitat estructural, però també d'una aposta clara per nous horitzons de competitivitat. Impulsem així mateix un pla estratègic de turisme sostenible i hem aprovat l'agenda urbana de reconstrucció amb una inversió de 9,5 milions d'euros, subvencionats pels fons FEDER al 95%, per a reforçar l'adaptació d'Alzira davant els reptes derivats del canvi climàtic. Tot això i les sinergies positives que vivim, sabem que hi ha fronts oberts i que n'hi ha que millorar. La millora de les connexions amb l'AP7, la mobilitat i els accessos, els serveis, l'ampliació d'itineraris universitaris o l'aposta decidida per la formació professional, que a més de reforçar els drets comuns i aconseguir avanços socials, tots i cadascú de nosaltres se veja reflexat en aquestes millores. En allò que és competència municipal, sabeu que comptem amb vosaltres com a cooperadors necessaris i vosaltres compteu amb el nostre treball constant. En allò que depèn d'altres administracions, també trobareu el nostre suport lleial i ferm. Cal desbloquejar projectes llargament treballats que són essencials per al progrés de la nostra ciutat.
Aturar-los suposa aturar un impuls que el CIRA i la comarca necessita i unes oportunitats i un progrés de la seva ciutadania. Espero que esta nit se donen més horitzons. Moltes gràcies i bona nit. Thank you.